Fabra, des de Compromís volem que tornen els diners. Per això li reclamem que retornen els diners que han ingressat en les campanyes que, segons la Fiscalia, van finançar il·legalment amb corrupció. Volem que tornen els diners i per això des de Compromís varem portar en el setembre de 2013 el cas Bazmore al Tribunal de Comptes, perquè el nostre objectiu és que vostès tornen els diners que han malbaratat. Volem que tornen els diners perquè en esta terra la gent ho està passant molt mal. Volem que tornen els diners, per exemple, per a pagar les ajudes a l'habitatge. I li així li he de confessar una cosa, avui he sentit vergonya. He sentit vergonya d'un president que trau pit d'un consell morós. He fet el càlcul, estan tardant de mitjana 4 anys, 1 mes i 14 dies en pagar les ajudes a l'habitatge. O les que no pagaran mai, com les de la 501. Senyor Fabra, la corrupció és del seu partit. No volem que demane perdó i així no ha passat res. El que volem és saber quan tornaran vostès els diners. Van a personar-se per a reclamar els diners que han furtat els valencians i valencianes? Gràcies, senyor Ferri. Senyor vicepresident. Moltes gràcies.